Doncs molt bé, soc la Susana Pérez Soler i avui us parlaré de com aplicar o com s'està començant a aplicar la intel·ligència artificial en el sector de la comunicació. M'escolteu bé? D'acord. Com han dit, soc doctora en comunicació digital. Fa un temps que vaig fer una tesi doctoral precisament per estudiar com els professionals de la comunicació havien d'incorporar en les seves rutines productives, tant a l'hora de fer notícies com a l'hora de distribuir-les, les xarxes socials, que és justament pel que veig estàveu parlant en la taula anterior. Des d'aleshores faig classes a la Facultat de Comunicació Blanquerna de la Universitat Ramon Llull, he passat també per la UPF, he passat també per la Internacional de Catalunya i des d'aleshores també em dedico a escriure en diferents mitjans de comunicació sobre l'impacte que té la tecnologia en el sector de la comunicació i també en el nostre dia. Escric a la revista del Col·legi de Periodistes de Catalunya, a capçalera. Fa temps que tracto com la intel·ligència artificial està impactant en el nostre dia a dia i escric també entre mitjans generalistes com La Vanguardia, per exemple. També faig col·laboracions a RAC1, he estat a Televisió Espanyola. En fi, que intento investigar i després comunicar allò que estem investigant. I per això som avui aquí, per parlar precisament de com la intel·ligència artificial pot transformar el sector de la comunicació, però també el nostre dia a dia. Per centrar una mica el tema, vull posar-vos 3 exemples recents que han aparegut a la premsa aquests dies. D'una banda, trobem aquest programa, que no sé si el coneixeu, es diu La Resistència, i m'interessa portar-lo aquí perquè no sé si veu veure que al setembre va anar com a convidada a la Belén Esteban i li van fer una entrevista en la qual vam veure l'aplicació de la intel·ligència artificial en directe. Mentre ells estaven parlant en espanyol, una màquina estava traduint en simultani la seva conversa a l'anglès. Per tant, estàvem escoltant a la Belén Esteban i al Broncano amb la seva veu parlant en anglès, però en realitat ells parlaven en castellà. Això és un exercici simultani de traduir d'un idioma a l'altre una conversa que és una de les aplicacions que podem extreure de la intel·ligència artificial. En aquest cas ho trobem en un programa d'entreteniment, però ben segur que això ho veurem a la nostra feina d'aquí poc temps. Una altra de les imatges que volia portar per contextualitzar el fenomen és aquesta de la falsa detenció de Donald Trump. M'imagino que també veu veure als mitjans com el expresident dels Estats Units era detingut. I això mai no va passar, sinó que va ser una imatge creada per un sistema d'intel·ligència artificial generativa. I va ser un periodista que a Twitter va llançar aquestes imatges una mica per fer-nos reflexionar a tots plegats de l'impacte que pot tenir aquesta intel·ligència artificial en el nostre dia a dia. Tercera fotografia per contextualitzar el fenomen. Què tenim aquí? Aquí tenim també una notícia que va saltar als mitjans de comunicació quan vam tornar de les vacances d'estiu. I és el cas d'unes nenes en un institut, en una escola d'Almendralejo, que quan van arribar el primer dia d'escola es van trobar amb imatges seves, nues, circulant per grups de WhatsApp de pares i gent de l'escola. I van dir, aquestes no som nosaltres, què passa aquí? Un altre cop havien agafat les seves imatges i havien fet una manipulació d'aquestes imatges i les havien difós en grups de WhatsApp de l'escola. Això ja li va passar a la Rosalia un temps enrere, li va passar a la Laura Escanes un temps enrere i potser, Déu no ho vulgui, però ens pot passar a qualsevol de nosaltres. Per tant, abans de començar a parlar de reptes i oportunitats de la intel·ligència artificial, ja que m'agradarà donar una visió ni pessimista, però tampoc utòpica i optimista, sinó intentaré posar totes les cartes damunt de la taula, el primer que us vull dir és quin és el principal repte de la
intel·ligència artificial generativa. I això no és una cosa que només afecta el sector de la comunicació, sinó que crec que és una cosa que afecta tota la ciutadania i ens interpel·la a tots. El principal repte que tenim és precisament la desinformació. A partir d'ara en endavant, cada cop més serà més difícil ja no distingir què és veritat del que és mentida, que és el que ara fèiem a les plataformes de fact-checking, per exemple. Vaig estar també durant un temps i encara mantinc bona relació treballant a Verificat com a responsable de formació. I una de les coses que més ens interpel·lava era distingir què era cert, què era fals, la manipulació, la descontextualització de textos i imatges. No, això ja és el passat. El present és distingir si és real o no, o és fals. És una cosa que mai no ha existit. Les nenes despullades del Mendralejo mai no han existit, no estaven despullades. Aquesta detenció del Donald Trump que hem vist mai no va existir. El papa portant un anorac molt xulo, blanc, en teoria estil Balenciaga, mai no ha existit. Per tant, ara el que ens toca és començar a veure si això que veiem a les xarxes socials, si allò que trobem a internet és real o és fals. D'acord? Per tant, el principal repte és la desinformació. Penseu, a més, que aquestes eines per generar continguts i manipular continguts són cada cop més accessibles i més intuïtives, més fàcils de fer servir. I el seu impacte és cada cop més viral, perquè a través d'aquestes xarxes socials que vèiem poden arribar a una audiència global. I un altre dels reptes que ens preocupa, ens comença a preocupar i molt, és que ja no serà víctima de la desinformació un polític, un empresari, com hem vist i estem acostumats a veure amb aquest fenomen de la desinformació, que no és pas un fenomen nou, fa temps que l'arrosseguem, però abans és això, increpaven els poderosos o es feia servir com a propaganda en les guerres. Ara no. Qualsevol ciutadà pot ser víctima d'un atac de desinformació. Ho acabem de veure amb les nenes del Mendralejo, però no només. N'hi ha molts més casos que no coneixem. Per tant, m'agrada dir que la gent que ens dediquem al sector de la comunicació tenim feina, tenim molta feina i el primer que hem de fer és conèixer aquestes eines d'intel·ligència artificial generativa per poder combatre la desinformació que generen. Per posar una mica també en context el fenomen, aquest de la intel·ligència artificial, i per què en parlem tant ara d'intel·ligència artificial, si fa molt de temps que la intel·ligència artificial és entre nosaltres, m'agradarà dir-vos o explicar-vos una mica quin és el salt que hem viscut. Per dir-ho d'alguna manera, estàvem acostumats a interactuar amb una IA dèbil i ara hem passat a interactuar amb una IA forta. Què vol dir una intel·ligència artificial dèbil? Doncs aquí en tinc uns quants exemples. Exemples per dir-vos que la intel·ligència artificial fa temps que és entre nosaltres i que fa temps que ens ajuda a prendre decisions en el nostre dia a dia. Per exemple, quan arribem de treballar a casa i estem cansats i anem a una plataforma com Netflix o qualsevol altra plataforma de recomanació de continguts audiovisuals, ens trobem amb un algoritme que en funció de les nostres búsquedes prèvies, del que hem consumit abans, ens ofereix uns continguts o uns altres. Passa el mateix quan anem a Spotify, d'acord? O, per exemple, quan anem a buscar informació a les xarxes socials o quan busquem algun producte per comprar en una plataforma com podria ser Amazon, a qualsevol comerç electrònic. Això, d'una banda, està molt bé, perquè hi ha el que s'anomena la personalització de continguts. La màquina ens coneix perquè ja hem navegat prèviament i ja sap quins són els nostres interessos, però alerta, perquè la màquina no ens descobreix continguts diferents als que estem acostumats a consumir. I això fa que nosaltres acabem en una bombolla filtre o una cambra d'eco, és a dir, acabem tota l'estona escoltant la nostra pròpia veu, acabem tota l'estona consumint el que ja ens agrada consumir. I potser en música no passa res, si m'agrada el rock and roll i tota l'estona escolto rock and roll, cap problema, o sí, jo preferiria que em descobrís coses noves, però això cadascú. Però
En l'àmbit polític, per exemple, sí que és important obrir-nos a diferents corrents ideològiques. I això és el que no fan els sistemes d'intel·ligència artificial. Però, com us deia, la intel·ligència artificial ha fet un salt. I quan ha fet un salt? O quan els mitjans, però no només els mitjans de comunicació, sinó la ciutadania, però també els reguladors, estan prestant atenció a aquesta intel·ligència artificial? Doncs a partir de la irrupció de ChatGPT. D'acord? ChatGPT, que és aquesta línia groga, irromp el novembre de 2022. Novembre de 2022, d'acord? És a dir, tot just fa ara un any. I qui hi ha darrere de ChatGPT? Això ho podeu buscar a la Wikipedia, podeu buscar a Google, però entre d'altres persones està el Sam Altman, d'acord? Que és un enginyer de Silicon Valley. Ell no només està darrere de ChatGPT, sinó que la seva empresa es diu OpenAI i també té DALL-E, que si coneixeu ChatGPT, que es fa servir per generar textos artificials, textos de manera automàtica, DALL-E es fa servir pel mateix, però en el món de la imatge. I el que és rellevant, des del meu punt de vista, és explicar-vos que aquest senyor ja ha hagut de comparèixer davant del Congrés dels Estats Units per donar explicacions de la tecnologia que ha creat. Perquè, com deia, els sistemes democràtics, les democràcies d'Europa i també d'Amèrica estan preocupades per l'impacte que pot tenir la desinformació en el nostre dia a dia. ChatGPT apareix al novembre del 22, al març del 23, primera compareixença de Sam Altman davant del Congrés dels Estats Units. No han passat ni un any, d'acord? Facebook, per citar una altra de les plataformes tecnològiques a la qual segueixo la pista, va aparèixer el 2004, com sabeu el seu creador és el Mark Zuckerberg, i no va ser fins al 2018 que va haver de comparèixer davant del Congrés dels Estats Units per un cas famós que segurament tots recordareu, que és Cambridge Analytica, que esclata el 2016. D'acord? S'acusa en aquell moment a Facebook de manipular la intenció de vot dels usuaris i consolidar la victòria de Donald Trump. Van passar 14 anys des que va aparèixer Facebook fins que Facebook va haver de donar explicacions davant del Congrés dels Estats Units per com la seva tecnologia estava impactant en les democràcies. Repeteixo, en el cas de l'Altman, amb el ChatGPT, no ha hagut de passar ni tan sols un any, poca cosa més de 6 mesos. Una mica això per contextualitzar i sense voler ser pessimista. El salt que s'ha produït al final és que hem passat d'una intel·ligència artificial dèbil a una intel·ligència artificial forta, per dir-ho d'alguna manera, d'acord? És a dir, intel·ligència artificial dèbil, o el que es coneix com a aprenentatge automàtic, és quan les màquines ens donen uns resultats en funció de les dades que nosaltres inserim en aquesta màquina prèviament. Per exemple, els casos que vèiem abans de Netflix, Twitter, Spotify, xarxes socials, etc. Deep Learning és quan ja la màquina comença a aprendre per si mateixa. D'acord? I aquí ho poso entre cometes, ja m'he presentat al principi, dic, vinc del món de la comunicació, per tant no soc enginyera, ni tan sols els més experts saben ben bé com funciona ChatGPT, però el que sí que sabem és que rep tantes i tantes dades que el sistema per si sol millora. De tot el que jo he llegit, el que és més fàcil de comprendre és entendre Google Translate. M'imagino que tots vosaltres feu servir el traductor de Google i m'imagino que fa 5 anys també el fèieu servir i era un sistema molt deficient. I en canvi ara et fa unes traduccions que necessita molt poca supervisió. El sistema ha estat entrenat amb tantes dades, ha traduït tantes converses, ha tingut accés a tants llibres, recordeu que Google també va digitalitzar milions i milions de llibres, la Wikipedia, etc., que per si sol ja sap quina paraula aplica en cada context semàntic. D'acord? Doncs una mica el que fa ChatGPT és el mateix, funciona una mica de la mateixa manera. Està entrenat amb tantíssimes converses que sap contestar com si fos un humà. D'acord? Però ja us dic, hi ha molt desconcert dins dels mateixos enginyers per acabar d'entendre com funcionen precisament aquestes màquines.
El que és ben segur és que les dades les hem d'introduir nosaltres, això és així, i que també nosaltres, els humans, em refereixo, som els que creem aquests algoritmes. Per tant, una mica, i aquí comença la part positiva de la xerrada, és que si la intel·ligència artificial és el problema, si la intel·ligència artificial és la que genera aquesta desinformació, la intel·ligència artificial també pot ser la solució, també serà la solució. I aquí és on crec ens hauríem d'implicar tots. De fet, els mitjans de comunicació ja comencen a fer-ho. Per primera vegada, els mitjans de comunicació no van tard, perquè normalment quan hi havia una nova tecnologia, jo que vaig estudiar en la tesi doctoral, com impactaven les xarxes socials en aquests mitjans de comunicació, com es feia servir el Twitter en concret per produir i distribuir notícies, al principi, quan va aparèixer, el 2006, Twitter, els mitjans no volien saber res d'això. Pensaven que allà estava la ciutadania i ja està, que ells com a professionals de la informació no havien d'estar allà. Crec que si alguna cosa hem après és entendre que al final la tecnologia ens passarà per davant. I tant si ens pugem o no al carro d'aquest nou invent, ara parlem d'intel·ligència artificial generativa, doncs la tecnologia està per quedar-se. Per tant, millor que l'agafem i que sigui una aliada que no pas que renunciem a ella i això, que desapareixem, per dir-ho d'alguna manera. Per tant, els mitjans de comunicació ja estan començant a estudiar com implementar en les seves redaccions aquesta tecnologia. I quines són les principals conclusions a les quals han arribat? Anem a començar per les oportunitats. Quines coses bones porta la tecnologia a l'empresa en general, l'empresa periodística en particular, o qualsevol empresa o institució que generi continguts, que serien gairebé totes les que som aquí. Doncs una de les coses interessants és que ajuda a posicionar bé les pàgines web. És a dir, gràcies a ChatGPT i d'altres sistemes similars, podem fer textos, podem generar textos amb un cost relativament baix. D'acord? Per tant, jo no us recomanaria fer-ho servir sense cap supervisió humana, però ara arribarem aquí. Generar textos de manera automàtica és una de les coses que els mitjans comencen a implementar, d'acord?, en el seu ús vinculat a la intel·ligència artificial. És important dir que això no és només amb ChatGPT, sinó que això és previ a ChatGPT. L'automatització de continguts és una cosa que fa molt de temps que es produeixen als mitjans de comunicació. Tant Radio Televisió Espanyola com la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, però també La Vanguardia o El País, per dir algunes de les grans capçaleres, fa temps que, per exemple, per donar resultats electorals fan servir aquesta intel·ligència artificial, perquè així poden informar tots els municipis amb una plantilla personalitzada. D'acord? Però, fins ara, i això és el que veurem si canvia o no, aquesta intel·ligència artificial s'aplicava als continguts dels quals disposàvem dades. És a dir, doncs això, processos electorals, temes esportius, temes de borsa, tu tens un seguit de dades, les has de tenir en obert, les has de tenir en un document que es puguin extreure fàcilment, generes una plantilla i pots fer tants textos personalitzats com vulguis. I això pot ser un bon ús, perquè, per exemple, municipis petits que d'una altra manera no tindrien una informació personalitzada del que ha passat el dia de les eleccions en el seu municipi, gràcies a sistemes d'automatització de continguts s'hi poden accedir. D'acord? Una altra cosa interessant, i això sí que està més vinculat a la IA generativa, és la de perdre la por al full en blanc. D'acord? Una de les coses de les quals més estan fent servir els periodistes ChatGPT és per això, per fer-li una pregunta, sondejar algun tema que volen investigar i començar a indagar si aquí hi ha alguna cosa a fer o no hi ha alguna cosa a fer. Com ChatGPT o qualsevol d'altre sistema similar, és una conversa, la màquina et rebota coses que, posant-les totalment en entredit, et poden ajudar a trencar aquest full en blanc. També pot servir per investigar. Jo ara, quan faig els meus reportatges, jo ja estic fent servir ChatGPT, o sigui, ho tinc gairebé com una substitució de Google.
d'acord? Però m'ho miro amb molta prudència i amb molta precaució. Quan faig algun reportatge, puc fer-li una entrevista al ChatGPT, li puc preguntar coses. Això sí, has de controlar el tema, perquè a vegades ChatGPT et diu bajanades molt grans. Molt grans. Però si tu més o menys saps de què estàs parlant, perquè fa temps que t'hi dediques, sí que pots anar reconduint aquesta conversa. A vegades la màquina es bloqueja, ara veurem casos, i no la treus d'allà i aleshores pots anar a Google un altre cop i pots fer una mica les búsquedes més tradicionals. Però sí que funciona bé i és molt més amè parlar amb una màquina que no parlar amb Google. Aleshores, és també una possibilitat d'ús, però sempre prudència, la mateixa prudència que fem servir quan fem servir el Google per fer alguna cosa. Analítica, també ens ajuda tot el tema de l'automatització de continguts, tot el tema de la intel·ligència artificial a mesurar dades d'audiència. Aquí tampoc no entraré molt perquè estem més per parlar tema de continguts. I finalment, automatització de tasques, que això sí que és una cosa molt interessant. Per exemple, sapigueu que hi ha eines d'intel·ligència artificial que ens ajuden a transcriure entrevistes d'àudio a text i que ho fan amb molts bons resultats. Una d'elles que us recomano és Trint, no sé si la coneixeu, però, per exemple, és una cosa que tots els periodistes pagarien per tenir. Jo recordo haver dit com m'agradaria, jo que faig entrevistes llargues, 40-50 minuts, per després treure 2 frases en un reportatge, com m'agradaria que això, en comptes d'estar jo una hora més de transcripció, una màquina m'ho fes en un minut. I això ja existeix, i això sí que no té cap utilitat perversa, sinó que és una bona implementació de la intel·ligència artificial en el nostre dia a dia. Traduir textos, també, amb el que dèiem, cada vegada amb sistemes més i més sofisticats. Ara bé, quan hem d'anar molt en compte amb aquesta intel·ligència artificial o quins són els reptes que les empreses de comunicació estan alertant als seus professionals de dir, en aquí sí, per això sí, ho podeu fer servir, ho podem fer servir, de fet ho estem fent servir, no és una cosa tan nova, però en aquí compta veracitat, confiança i autoria de continguts. D'acord? Anem a entrar cadascuna en detall. Això és quan les coses bones que ens porta ChatGPT, que ja les hem anomenat, d'acord? Però anem a veure coses dolentes. El que dèiem, d'una banda, Google i ChatGPT no són el mateix. En quin sentit? En el sentit que Google, al final, el que ens està donant és un seguit de resultats en diferents pàgines web i tenim accés a aquestes fonts d'informació. Nosaltres podem saber si aquesta font d'informació és fiable o no és fiable. I si Google, davant d'una pregunta, no té respostes, perquè no hi ha una pàgina web que tracti d'aquest tema, no diu res. Potser fem una cerca posant les paraules d'una altra manera, aviam si d'aquesta manera sí que trobem la informació que busquem. Però vull dir, Google al final, l'usuari té un paper molt més actiu a l'hora de navegar, perquè és ell qui, en funció dels resultats que té, pot consultar les fonts d'informació. En canvi, ChatGPT està dissenyat per contestar sí o sí. I ara arribarem aquí. D'acord? És a dir, ha de contestar sempre. I si cal inventar-se alguna cosa, se la inventa. I moltes de les coses que diu, el que dèiem abans, no tenen ni cap ni peus. Per tant, tot el que és contingut periodístic, alerta. Si en canvi ens dediquem a fer entreteniment, hem de fer guions i no estem subjectes a la veracitat, endavant. Hi ha molta gent que fa servir, molta no ho sé, però m'he trobat casos de gent que fa servir ChatGPT per inventar-se cada nit un conte i explicar-li als seus fills petits. I em diuen que funciona molt bé, per dir alguna cosa, vull dir, quan hem de fer guions, quan no estem subjectes a la veracitat, ChatGPT funciona bé. Si estem subjectes a ser veraços en el nostre contingut, molta alerta, perquè el que us dic, està programat per contestar, però no està programat per dir la veritat ni per buscar la fiabilitat de les fonts. De fet, fins fa 4 dies no sabíem quines eren les fonts de ChatGPT. Ara, en teoria, les posa, tot i que encara no tothom ho pot veure. Vull dir, el sistema de pagament sí que et diu quines són les fonts, d'acord, de les quals veu la màquina,
però el gratuït encara aquí a Espanya no veiem les fonts. Confiança. Clar, no podem creure en ChatGPT. No sé si veu veure aquest cas d'un periodista d'El País. Ell es diu Jordi Pérez Colomé, d'acord? I ell va tenir una conversa amb ChatGPT, doncs això, el que fem els periodistes que ens dediquem a parlar de l'impacte de la tecnologia en el nostre dia a dia. Estem una mica també provant aquests sistemes i veient què és el que ens reboten, què és el que ens diuen. Això ho han fet periodistes del New York Times. Hi ha exemples molt divertits. Què li va passar a Jordi Pérez Colomé? Doncs que mentre interactuava amb la màquina li va dir que el Pedro Sánchez tenia barba. D'acord? I aleshores el periodista li va dir que no, que el president del govern no tenia barba. I li va demanar que trobés una foto en la qual aparegués el Pedro Sánchez amb barba. I finalment, d'acord, el que va acabar passant és que la intel·ligència artificial va perdre els papers i va acabar insultant el periodista i dient-li que sí, que Pedro Sánchez tenia barba. Va ser incapaç de trobar cap prova per mostrar-li això, però es va mantenir ferm a les seves creences. Per dir-ho d'alguna manera, doncs això, la confiança és una cosa a millorar en aquests sistemes d'intel·ligència artificial generativa. Els mateixos enginyers reconeixen que a vegades la IA perd els papers. Què és perdre els papers? Doncs tampoc és que ho saben explicar molt bé, però ja entren com en un loop d'error i no avancen ni cap endavant ni cap endarrere. Després penseu que hi ha altres temes també que estan capats i que no poden explicar i que si els hi fas preguntes relatives a l'ètica o com construir una arma nuclear o coses així, no estan capacitats per respondre a aquestes coses. D'acord? I finalment, temes d'autoria, que és una altra de les qüestions que més preocupa a les empreses. Ostres, i ChatGPT d'on veu? O sigui, perquè si passa per la meva pàgina web i agafa el contingut d'allà, d'alguna manera m'hauria de compensar econòmicament. Les empreses comencen també a blindar-se davant d'això. Els mitjans de comunicació com el Guardian, el New York Times, etc., ja han blocat l'accés de les IAs generatives. No permeten que les IAs generatives, les aranyes de cerca, rastregin la seva pàgina web per extreure informació d'allà. Tampoc ho permet Twitter, que es diu ara X. No sé si recordeu una història que va saltar a l'estiu de que van blocar també l'accés a la IA generativa. I aquest és el motiu pel qual si tu ara busques a Google un usuari qualsevol a Twitter, no et deixa accedir al seu perfil, quan abans era obert a tothom. Però ara, en canvi, està blocat perquè el Musk no vol que els motors, les intel·ligències artificials generatives, entrin dins de la plataforma i extreguin les dades d'allà. D'on veu, per tant, ChatGPT? I això és una cosa que ja veurem si és certa, segons ell, que és el que diuen totes les dades que hi ha obertes a internet, que són un munt, o sigui, començant per la Wikipedia, per tots els llibres de Google que estan en obert, totes les pàgines web que tenen llicència Creative Commons, etc. Vull dir, contingut n'hi ha moltíssim, per tant, en teoria, ChatGPT només entraria en aquestes pàgines de contingut obert per extreure informació. D'acord? I ja per anar acabant, anem a veure nosaltres com a professionals què és el que podem fer, perquè és el que dèiem, no? Espero que la xerrada no quedi molt pessimista, perquè el que us he dit és que si la intel·ligència artificial ens porta uns reptes importants als nostres sistemes democràtics, també és cert que la intel·ligència artificial ens ajudarà a resoldre aquests reptes. I com? Què és el que nosaltres podem fer des de les nostres empreses, des de les nostres institucions? Què intento jo també traslladar als estudiants de periodisme i comunicació que estan a la Blanquerna? Doncs bé, hem de començar a parlar d'ètica algorítmica, d'acord? Ètica algorítmica, o parlem d'ètica en general, com aplicar la intel·ligència artificial d'una manera ètica, que és el que diuen les diferents empreses, els diferents mitjans de comunicació que ja estan implementant aquesta IA generativa en les seves redaccions.
Primer de tot, farem servir la intel·ligència artificial sempre que ajudi a millorar el nostre producte. D'acord? O sigui, sempre que tingui un impacte positiu a la comunicació. Què vol dir això? Doncs, per exemple, en el cas que parlàvem abans de ChatGPT i el SEO, cal generar continguts per generar sense cap sentit, sense cap objectiu, simplement per inflar les pàgines web, tenir més volum de tràfic? No, cal fer-ho amb un objectiu. Vull dir que a vegades tendim a parlar malament de tot el que és el SEO i el SEO es pot fer servir bé. Quan parlava del cas de Radio Televisión Española, que a cada procés electoral fa automatització de continguts per servir una notícia a tots els ciutadans de l'Estat, perquè encara que estiguin en un municipi de 4.000 habitants poden tenir la seva notícia personalitzada, això és un bon ús d'aquesta intel·ligència artificial i d'aquests continguts personalitzats, que a més fa que Radio Televisión Española en molt poques hores generi un volum de notícies brutal, milers de notícies, que el que fa és posicionar bé la seva pàgina web. D'acord? Per tant, en aquest cas és un ús positiu d'aquesta tecnologia. Segona cosa important, sempre hi ha d'haver aprovació humana. No deixem treballar la màquina sense contrastar el que ens diu, tant si la fem servir per començar a investigar algun tema, com per trencar el full en blanc, com per traduir qualsevol cosa. El que és important a dia d'avui, tal com està aquesta intel·ligència artificial, és que sigui supervisada per un humà. Tercer punt importantíssim, transparència. Transparència en l'ús de la intel·ligència artificial. Si la fem servir per generar un text o ens està ajudant a generar un text, o la fem servir per fer una fotografia, generar una fotografia, una il·lustració, el que sigui, és molt important que citem, que expliquem que aquesta fotografia, que aquest text ha estat fet mitjançant la intel·ligència artificial. Orientada també aquesta intel·ligència artificial a millorar l'eficiència dels processos productius. Això què vol dir? Doncs el que parlàvem abans, si tinc la possibilitat de transcriure una entrevista d'àudio a text amb un sistema d'intel·ligència artificial, doncs òbviament ho faré servir, perquè en aquest cas no hi ha cap implicació ètica. Al contrari, aquí l'únic que estic fent és agilitzar els processos i permetre que aquest treballador pugui dedicar la seva intel·ligència, no artificial, sinó humana, és a dir, la seva creativitat, el seu pensament crític, a fer altres tasques que són més útils. D'acord? I, finalment, també important respectar els drets d'autor. D'acord? Que això ja és una cosa en la qual també els mitjans de comunicació estan treballant. I ja per acabar, això serien com noves habilitats que haurien d'incorporar aquests professionals de la comunicació, i aquí trobaríem més el que comencen a perfilar-se com nous perfils professionals que es busquen dins de les redaccions i que segurament arribaran també a les empreses i arribaran també a les institucions. Un d'ells és el forense digital, d'acord? És a dir, persones professionals que ens ajudin a veure si una imatge, si un text, si un vídeo és fals o no. I amb això és el que us deia abans. Hi ha eines que fan la creació d'aquestes imatges i d'aquests vídeos manipulats. Però és que hi ha eines també per detectar la falsedat d'aquestes imatges i d'aquests vídeos. Els periodistes o la gent del sector de la comunicació no ens podem quedar de braços creuats pensant aquest no és el meu terreny, d'això jo no me n'ocupo. Cada cop més els professionals que necessiten els mitjans de comunicació i les empreses i les institucions són persones que dominin aquestes eines per tal de combatre la desinformació. Per exemple, verificat, nosaltres quan buscàvem perfils per entrar-hi, buscàvem gent amb coneixement d'aquestes eines. Segona idea, creadors de prompts. I què vol dir què és un prompt? Un prompt és l'ordre que nosaltres li donem a la màquina perquè ens reboti un text, ens creï una pàgina web, que hem parlat molt de fer textos, imatges i vídeos, però la intel·ligència artificial fa pàgines web en qüestió d'un minut, fa presentacions de PowerPoint en qüestió de mig minut, etc. Per tant, creadors de prompt,
Com ho fa? Ho fa perquè nosaltres li demanem alguna cosa. Jo li podria haver dit avui, ajuda'm a crear una presentació per explicar quins són els reptes i les oportunitats que planteja la intel·ligència artificial generativa en el sector de la comunicació. No ho he fet per la xerrada d'avui, però ho he fet per altres xerrades i us puc ben assegurar que la resposta, el PowerPoint, la presentació que m'ha rebotat, podria passar perfectament per la d'un alumne meu i fins i tot, si m'apureu, per la d'un expert. Per tant, compte. Què és el que és important? Clar, has de saber indicar-li perfectament el que vols. El mateix a l'hora de generar textos. Vull que tingui un títol, vull que tingui un subtítol, vull que tingui tants paràgrafs, vull que tingui una intro, que a la intro parli d'això. Un bon prompt, diuen els experts en Silicon Valley, ha de tenir mínim unes 10 línies. Per tant, això no ens deslliura de feina, que a vegades ens confonem, no? Això ja ens ho farà tot. No, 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 no. Hi ha coses que sí, transcripció d'àudio a text, ho fa perfecte, ho fa ràpid. Traduir idiomes, ho fa perfecte, ho fa ràpid, fins i tot en temps real. Però després, si volem generar continguts, textos, vídeos, imatges, presentacions, pàgines web, hem de saber molt bé què és el que li demanem en aquesta tecnologia. I finalment, també persones expertes en parlar de tecnologia. És una altra de les necessitats que també es detecta dins dels mitjans de comunicació, perquè si no el que passa és el que dèiem abans, que la tecnologia ens passa per davant i nosaltres estem mirant cap a un altre lloc. Per això cada vegada més és important que la gent que provenim d'altres disciplines que no són específicament tècniques o tecnològiques també tinguem la mirada posada en tot el que està passant en aquest sector de la intel·ligència artificial generativa. I fins aquí la meva presentació. Moltíssimes gràcies. Si teniu qualsevol pregunta.